Hola, què tal? Bon dia, benvinguts al Campionat de Catalunya Júnior Preferent, la final Barça-Joventut de Badalona, el clàssic del bàsquet català. Qui vol accelerar ara és l'equip verd i negre, Duane, el 2, més 1 de Duane, amb el dorsal número 7. Verd i negre fallava l'acció anterior, ho compensa ara amb una jugada de 2+1. El mama per Jordi Rodríguez. Té espai, ara se'n va cap a dins Rodríguez, es queda completament sol amb el revers i un tros de cistella de Jordi Rodríguez. Bataller, amb el bloc directe de Simic, la continuació del jugador, la línia de fons, i és una cistella preciosa de l'equip blaugrana. Simic per Castellnou, l'assistència del jugador macedoni del Barça. Carril central, encara per Duane, l'extrapàs, Prey. No s'atreveix ara Rodríguez amb el llançament de 3. Vol jugar l'1 contra 1. Jordi Rodríguez i el tap apareix del no-res James Nagy. Li col·loca una boina espectacular quan semblava una cistella fàcil per Jordi Rodríguez. Juga el Barça, precisament Simic, atacant a Prey. El vol ficar a ballar el moviment de Simic, mà dreta, i ara ho ha fet perfecte el llançament. Ha tingut que ser un cop, perquè si hagués sigut una torçadura està clar que no ho diríem aquí. Bueno, doncs la primera li explica Rubén Prey amb l'esmaixada amb l'esquerra. Se l'ha quedat fins i tot mirant, ratant-lo. Taron Ganal finta el canvi de mà per sota les cames. Ara sí, Nagy, la pilota interior es gira amb l'esquerra, no és bo el primer llançament. Agafa el rebot ofensiu, el segon i el 2+1. La força, el múscul de James Nagy apareix, és vital per aquest Barça. Les aspiracions d'aquest partit, l'estat físic del jugador nigerià. Vol córrer el Barça, troba l'avantatge, Nagy, l'esmaixada. Gairebé es dona amb el cap fins i tot. James Nagy ha hagut d'acotar-se per no emportar-se l'anella d'una mossegada, 49-51. Torna Rodríguez per Martínez des de la cantonada. No llença el triple, però sí de dos. És un tros de cistella caient-se. L'avisa l'àrbit de flopping, no sé fins a quin punt era flopping o no, però la cistella ha sigut preciosa de Conrad Martínez. Desapareix Rubén Prey, s'atreveix amb el triple, s'emporta el tap de Nagy, que ha arribat a puntejar aquest llançament exterior. Altre cop Rafa Villar amb la penetració. Iruela no busca el llançament de 3 i la bomba final, el rebot poderós de Nagy, segona opció per al Barça, 2+1 de James Nagy. Treu múscul amb el braç dret, importantíssima aquesta cistella de Nagy. Ho provava Iruela en un primer intent, apareixia Nagy, ara sí en el rebot ofensiu, i pot ser una jugada de 3 punts. De moment el partit empatat a 62, 45 segons. Juga Conrad Martínez, Duane de 3, impassiu Duane! I ajudar-se de Jordi Rodríguez, que guanya línia de fons, la doble per Arnau Ramos. Doncs mira'l, què passa aquí? Aparèixer, arribar i moldre, Arnau Ramos amb els 2 punts, l'assistència també, tot el crèdit per Jordi Rodríguez. Conrad Martínez, interior per Ramos, s'aixeca, 2 punts d'Arnau Ramos. Ha aparegut Nagy, però Arnau Ramos li és absolutament tot igual. L'assistència de Martínez, els punts de Ramos. Marc Bataller, mà esquerra, passadíssima el llançament, rebot de Prey, vol córrer Joventut, buscava llest ara. Conrad Martínez, la cinquena falta de Nagy, el llançament de 3, el triple de Jordi Rodríguez. Torna a donar embranzida al Joventut, 69-72, domina la penya. Martínez, Rodríguez, apareixent dels blocs directes amb el triple de Jordi Rodríguez. Obre la llauna la primera. Tenim els primers punts de la pròrroga. Arriben de 3, arriben amb la firma de Jordi Rodríguez. Pilota interior, Simic, la treu Iruela. Encara Iruela, vol insistir en Simic, no? Connecta la passada al pal baix, ara sí. Simic col·loca la pilota a terra, s'aixeca, supera per alçada a Rubén Prey, que pot semblar molt alt, però Prey està en 2.07 i Simic en 2.14. Conrad s'ha quedat amb Nagy, amb el mismatge, ataca Conrad, la finta, segueix Martínez, s'emporta el tap de Nagy, l'ha ratat Conrad Martínez, no ha tingut cap por d'anar cap a dins, però Nagy apareix per aconseguir que el seu company caigui sol a l'aro. El triple d'Iruela, triple de Daniel Iruela. No ha dit l'última paraula del Barça. Aquest partit està completament boig. Juga Martínez amb Duane. Ataca la penya.
Pau Majoral guanya línia de fons, rep el 2 contra 1, ha de deixar anar la pilota, acaba perdent-la, recupera el Barça, corre Rafael Villar amb tot el carril central, ara cap enrere, Bataller, l'extrapàs, Daniel Iruela, busca Nagy, el Pau baix, l'aguanta Ramos, encara Nagy, l'acció individual s'aixeca, 2 punts de James Nagy, que s'ha endrapat ara el defensa, 76-77, encara Teodor Simic, penja la pilota Villar, l'ha d'acabar traient, el llançament de 3, el triple de Daniel Iruela, torna a col·locar el Barça per davant, això està sent un espectacle, Marc. Interior per Rubén Prey, s'anticipa Rafa Villar en defensa i acaba pispant la pilota en aquesta passa de tova de Conrad Martínez. Volen insistir amb James Nagy, demana el bloc directe a Rafa Villar, encara Villar, mà dreta, llançament no és bo, l'esmaixada en el rebot ofensiu de Martín Iglesias, apareixent també, escombrant i enfonsant la pilota que queia des del cel de Banyoles. Pau Majoral, el servei per Wade, apareix ara Conrad Martínez, Conrad fa volar Nagy, prova el llançament de 3, el triple de Conrad Martínez, el Joventut de Badalona es proclama campió del Campionat de Catalunya júnior masculí preferent sobre la botzina de la tercera pròrroga. Conrad Martínez, la penya campiona.